l'ultima guerra de la humanitat ja està en marxa. L'enemic està destruint tothom al seu camí. Al principi vaig pensar que era una explosió de bomba. Això fa por, molta por. Sincerament pensava que moriria. El que estava passant aquí va ser com un malson. Tot va ser destruït. No vaig poder suportar veure el cadàver d'una mare abraçant el seu fill cremat. El meu cor es trenca de dolor. El nostre enemic és clima. Tot va ser destruït. No hi havia cap avis, cap consell, res. Quan vaig sortir vaig veure algo que semblava un tsunami. El meu pare va morir just sota la nostra casa ensorrada. Si pogués simplement ajudar-li. Vaig pensar que la meva família i jo moriríem, perquè el vent i la pluja eren increïblement forts. Estic buscant la meva dona en aquestes ruïnes. Vull ser forta, però no puc parar les llàgrimes. Quan ens havíem adonat que l'aigua entrava a la casa, només vam tenir temps de treure la gent de casa. No hi havia temps per emportar-me res, ho vaig perdre tot. I aquest és només el primer dels seus atacs. No coordina els passadissos verds. No signarà l'acord de pau. No necessita temps per reagrupar tropes. I no es quedarà sense míssils. Amb cada nou atac, l'enemic només es fa més fort. Què podem fer per contraposar aquest enemic? Podem sobreviure nosaltres, els humans, en aquesta guerra? Si ara, en comptes de la mobilització planetària i la creació d'un front únic, ens matem els uns als altres. No vull que mori. Vull que això s'acabi ràpid. Les finestres van tremolar de sobte i la segona vegada tot va esclatar. En general allà van estar cremats en vius. Va caure la segona bomba. Estem matant el planeta, que és la nostra única llar. Estem invertint milers de milions de dòlars en pseudociència i negoci dels uns quants, en lloc de garantir la vida de milers de milions. Estem dividits artificialment. Ens fan créixer l'odi, els uns cap als altres. I tot això pel bé del poder d'uns quants sobre milers de milions sobre nosaltres. Però tots som iguals davant el clima. Tots estaran en una tomba comuna. Si avui no apleguem les nostres forces i no actuem com un front únic contra un enemic comú. Sí, és difícil, però això ho hem de fer si volem sobreviure. Perquè som persones, volem viure.